de la localització. Llavors, jo us volia, ara que us he ensenyat Mycroft que funciona i respon coses... Per exemple, hey Mycroft, qui és el president de França? L'actual president de França és Emmanuel Macron des del 14 de maig de 2017. No, ho fa bé. Aquí he enviat aquesta qüestió a Wolfram Alpha i ens ha respost això. Hey Mycroft, qui és el president d'Andorra? No hi ha president d'Andorra. L'actual copríncep d'Andorra és Joan Enric Vives Sicília des del 12 de maig de 2003. Vaja. Hey Mycroft, qui és el cap de govern d'Andorra? L'actual cap de govern d'Andorra és Antoni Martí Petit des de l'1 d'abril del 2015. De vegades Wolfram Alpha també dona respostes correctes de casualitat. Hey Mycroft, qui és el president de Catalunya? No sé qui és. És difícil, aquesta pregunta és difícil actualment. Doncs això, ja us he ensenyat Mycroft en català. Aleshores, jo us vull explicar